Si els anys viscuts t'aquieten el gest, o llegint aquests mots sents una vaga melanconia que no saps d'on ve, tal volta ets en camí de fer de cada silenci un arbre ple de melodies i de cada neguit una esperança. Sigues tenaç, que la lluita és molt dura. La pau no és un cop de vent sobtat, sinó la pedra en la qual cada dia cal esculpir l'esforç de conquerir-la.